Versos contra la violència és un documental, és el primer documental de Crea. Crea sempre havia fet peces molt curtes, hipercurtes, o minicurtes, diria jo, perquè no passàvem mai dels 5-10 minuts, i ens hem engrescat a fer el primer documental de 50 minuts de durada, on expliquem com se va gestar el projecte de Versos contra la violència. Versos contra la violència va ser una reacció de la gent de la cultura, de persones de la cultura, que es trobaven una vegada al mes a Tortosa, al Fort de la Canonja, una associació, no diria associació perquè no estan constituïts, però és un grup que es diu Dilluns d'Arts al Forn, i allà van veure, fruit de la repressió del dia 1 d'octubre, davant de les votacions, van creure la necessitat de fer alguna cosa. Llavors van decidir trobar-se i llegir lectures, llegir poemes, propis o d'altres, en una forma, com una forma de catarsis col·lectiva, una forma de trobar-se, una forma de rebutjar mitjançant versos que van contra la violència, contra qualsevol tipus de violència, sense tarannà polític. De fet va ser una trobada, jo diria que gens política, i el documental també va una mica d'això. No és un documental polític, sinó és un documental de com un grup de gent de la cultura decideix enfrontar-se en el poc que té, que és en la paraula i és en el vers, i és el lema de que el paper sempre guanya la pedra. Jo crec que és una bona síntesi i resum del que significa el que ells van fer. Aquella lectura de poemes se van fer a la Ràpita de Roquetes, com sabeu, els punts on van rebre més repressió policial. Van generar un llibre, van generar un espectacle al Felip Pedrell de Tortosa, i nosaltres vam voler recollir d'alguna forma, en viva veu, de les persones implicades, de les persones que ho van organitzar, què va significar i per què va sortir això.